Al principio estáis viendo la presentación. Bueno, co como decía Joan, yo voy a hacer un poco de resumen de todas las presentaciones que hemos tenido este año en el marco de estas sesiones clínicas sobre experiencia de paciente y ver un poco todas las temáticas que hemos abordado y hacer un poco de balance, ¿no? De cara al 2022. Primero de todo, pues explicaros un poco el contexto de estas sesiones. Nosotros hemos tenido esta idea de crear este tipo de jornadas mensuales para conseguir, bueno, para plantear tres objetivos. Primero, queríamos crear un espacio de trabajo y de intercambio entre todas estas personas que están interesadas en la temática. Y también diseminar y dar visibilidad a todos estos proyectos que se están llevando a cabo, tomando en cuenta la perspectiva de la experiencia de paciente, ¿no? Compartir entonces metodologías, iniciativas y proyectos que se relacionan con esta temática. Y finalmente, habíamos pensado que podría ser también un espacio donde generar discusión, debates entre todos y así pues seguir aprendiendo y compartiendo entre nosotros. Entonces, en base a estas ideas, el 20 de enero del 2021 organizamos la primera sesión. Era una sesión al principio solo abierta a los profesionales del hospital. Era un evento interno al Hospital Clinic y a partir del mes de marzo hemos decidido pues abrirlo a todo el mundo sin ningún criterio y también grabar las sesiones para que las personas que no puedan asistir pues tuvieran acceso también a los contenidos y a la presentación que se comparten en este momento. Entonces, ahora que llegamos a la última sesión del año, pues queríamos hacer un poco el balance de este año que ha pasado, ya que era también el primer año que organizamos este tipo de encuentro, pues ver un poco cómo ha ido, ¿no? Hemos organizado nueve sesiones con un total de 18 presentaciones, dos por cada sesión, y hemos contado también con la participación de más de 200 personas. Que estaban conectadas pues así en directo durante las sesiones y a día de hoy pues más de 1.200 visualizaciones en YouTube de gente que mira el video una vez haya pasado la sesión y puede así pues recuperar las presentaciones. También os queríamos presentar un poco el perfil de los ponentes que participaron en las sesiones. Son perfiles diversos, una mayoría de profesionales de la salud, pero también investigadores, diseñadores, una trabajadora social, gestores de proyecto y dos pacientes. Durante este año hemos abordado también varias temáticas, todas relacionadas con la evaluación y la mejora de la experiencia de paciente. Entraré un poco más en detalle en cada categoría, pero aquí quería enseñar pues, un poco el panorama de todos los temas que hemos abordado. La categoría más importante sería el desarrollo de proyectos de mejora, pero también presentaciones más enfocadas en metodología, formación, investigación, comunicación también entre profesional y paciente. Y reflexiones en general sobre lo que es la experiencia de paciente y cómo evaluarla. Si entramos un poco en el detalle de la primera categoría que he comentado antes, la del desarrollo e implementación de proyectos de evaluación, hemos tenido en esta categoría pues, seis presentaciones. Cada una desde una perspectiva un poco distinta y única, ¿no? La primera era la del doctor Camps, Raymond Camps, que nos presentó a principios de año, fue una de las primeras presentaciones, nos presentó la unidad de experiencia de paciente del Hospital Plateau,
cómo se constituyó la unidad, qué tipo de proyectos se llevaba a cabo, qué tipo de resultados habían podido conseguir. Y de esta manera, pues, enseñar cómo se puede implementar una estrategia de evaluación de la experiencia del paciente en un hospital. También otro tipo de presentación fue la de presentaciones de mejora de un dispositivo asistencial. En este caso tuvimos dos intervenciones, la primera de Karma Hernández y Ariadna Barta, del dispositivo de hospitalización a domicilio del Clinic, que nos enseñaron un proyecto de evaluación de la experiencia de los pacientes que fueron ingresados en un hotel medicalizado durante la primera ola de la pandemia, y nos explicaron, pues, cómo evaluaron su experiencia y qué tipo de resultados pudieron conseguir para mejorar este dispositivo. Otro proyecto de mejora de un dispositivo asistencial sería el de el Hospital de Día Madre Bebé, que nos presentó la doctora García Esteve. Ella nos enseñó todo el trabajo de mejora continua que se hizo en el Hospital de Día para mejorar la atención a las madres y identificar sus necesidades, sobre todo en dos ámbitos: el del diseño de espacios y para identificar oportunidades de mejora en el circuito asistencial. Todavía en esta misma categoría, otras presentaciones que podemos mencionar es la de la doctora Ana Llupia, que nos presentó en este caso un proyecto de evaluación de la experiencia de un perfil de paciente específico, que era el de las madres lactantes que vienen al hospital, por ejemplo, si están ingresadas, y cómo el hospital podía garantizar que fuera un espacio seguro y en línea con su voluntad de seguir amamando a sus hijos en el hospital. Otra experiencia que podemos compartir, que compartimos durante este año, es la experiencia del Hospital de Granollers, que nos presentó Karma Faré, para la mejora de un proceso. En este caso era la mejora del proceso de la atención a las mujeres embarazadas durante su embarazo, durante el parto y el posparto. Y nos enseñó, pues, todas las etapas del proyecto, cómo identificaron las necesidades de estas mujeres y cuáles eran los puntos de dolor a mejorar y a cambiar para mejorar su experiencia. Y finalmente, otra presentación en esta categoría sería la de Nora Salas, que es una investigadora de Science for Change, que nos presentó esta vez un proyecto más enfocado a una patología, la patología de endometriosis. Nos presentó un proyecto europeo que busca, pues, abordar la experiencia del paciente con metodologías participativas y de codiseño para mejorar el acceso al diagnóstico y la atención que se hace en el caso de esta enfermedad. Como os decía antes, también tuvimos algunas presentaciones más enfocadas en metodologías. Podemos mencionar estas dos presentaciones. Primero la del doctor Escarabil sobre los PREMs, que son los Patient Reported Experience Measurements. Nos presentó todo el trabajo de diseño e identificación de estos indicadores, que son una herramienta para evaluar la experiencia del paciente. Y todo el trabajo que se hizo a nivel catalán con el AQUAS y otros centros sanitarios para identificar cuáles son los indicadores a tomar en cuenta a la hora de evaluar las experiencias del paciente. También el mes pasado tuvimos una presentación de Joan Fernando, que nos presentó la herramienta XPAQ,
Es una herramienta digital pues, que permite analizar y comparar las experiencias tanto de pacientes y de profesionales y así identificar prioridades y oportunidades de mejora. En otra categoría que sería las reflexiones sobre el concepto de experiencia de paciente, tuvimos pues, estas dos presentaciones, la del doctor Escarabil sobre la gestión del tiempo como un elemento central en la experiencia de los pacientes y cómo la misma definición del tiempo puede variar según la persona y según las condiciones y sí, las condiciones propias de cada paciente. Hace unos meses también tuvimos la participación de Olinda Aña, que es un miembro de la Comisión de Participación de Pacientes y de Usuarios del Hospital Clínic y nos compartió su reflexión sobre entorno de pacientes y valores y cómo para mejorar la atención y la comunicación entre profesional y paciente pues, era importante tomar en cuenta el entorno de cada persona e identificar sus valores a la hora de tomar decisiones. Pasando ahora a la categoría de comunicación, en este caso pudimos presentar pues, tres presentaciones, dos sobre la temática de la conversación entre profesional y paciente. Primero, el proyecto que hicieron el equipo de Aquas y de CareLab sobre las iniciativas Decisiones Compartidas y Esencial. Se trataba de un proyecto para potenciar justamente estas dos iniciativas y nutrir la conversación entre profesional y paciente. Dar herramientas para que se tomaran más en cuenta, que se utilizaran más y así fomentar la participación en la toma de decisiones. Todavía en esta misma temática, tuvimos la presentación del doctor Espaulella, del Consorci Hospitalari de Vic, que nos presentó el modelo de atención del Hospital de Vic para tomar en cuenta los valores de los pacientes. En este caso son pacientes mayores con enfermedad crónica, cómo identificar sus necesidades y tomarlas en cuenta para diseñar una intervención que sea la más adecuada posible a lo que los pacientes quieren y prefieren. Y finalmente, todavía en la parte de comunicación, Noemí Fernández, que es una trabajadora social del Clinic, nos presentó recomendaciones para comunicar con pacientes que tienen una discapacidad, recomendaciones, consejos para los profesionales de la salud para utilizar un vocabulario y una comunicación inclusiva a la hora de dirigirnos a ellos. Otra categoría que podemos destacar son presentaciones relacionadas con la investigación y la innovación. Primero, una presentación de Anne-Sophie Gressle, del equipo de experiencia de paciente del Clinic, que nos presentó lo que es la investigación participativa, cómo los pacientes pueden participar en la investigación y cuáles son las metodologías disponibles para que participen en un proceso de investigación. También nos presentó algunos ejemplos de proyectos que se han llevado a cabo y los beneficios que se consiguen con la participación del paciente. Sobre la temática de innovación, también tuvimos una presentación de Patricia Ripoll, que es paciente y fundadora del blog Mamá tiene migraña, quien nos compartió su reflexión sobre el papel del paciente
como vector de la innovación, cómo el paciente puede ser un impulsor de la innovación, de soluciones innovadoras, y cómo ella pues, había estado involucrada en varios proyectos en este sentido para buscar mejorar pues, la atención, la estancia en un hospital, cómo estas ideas que surgen de los propios pacientes pueden llegar a ser soluciones compartidas de manera general. Y finalmente, también compartimos tres proyectos que son proyectos formativos, iniciativas de formación dirigidas a profesionales de la salud para bueno, mejorar la manera de relacionarse con los pacientes o facilitar pues, la información, la educación terapéutica. Por ejemplo, el proyecto Culinary Medicine, que nos presentaron Violeta Moise y Joan Fernando, y toda la colaboración que se hace con la Fundación Alicia y el Clinic para ofrecer justamente pues, formaciones a los profesionales sobre esta temática y así pues, favorecer que los profesionales sepan más de hábitos de alimentación saludable y los pueden transmitir a sus pacientes. Otra presentación que podemos mencionar es la de Carla Cabré, que nos presentó el curso de Información y Educación Terapéutica a la Cronicidad, que cumplió 7 años este año, que es un curso pues, dirigido a profesionales que se dedican a hacer cursos de educación terapéutica y así dar la información necesaria para que los pacientes puedan manejar su enfermedad en casa, bueno, en su vida cotidiana. Y para acabar, el proyecto de Caring Stories que nos compartió Cristina Astier, sobre metodologías de la medicina narrativa, que es una metodología que busca analizar en profundidad las entrevistas con pacientes para identificar sus necesidades y adaptar la atención que se les da. Bien, bueno, aquí quería resaltar, ¿no?, un poco toda la diversidad de los proyectos de las presentaciones que hemos tenido este año y bueno, resaltando que cada uno tenía una temática específica, pero que al final todos comparten un punto en común, que es el hecho de decir que la evaluación de la experiencia del paciente al final puede ser una perspectiva transversal, ¿no?, entre varios ámbitos, pero con el mismo objetivo, que es cambiar, mejorar la atención y aportar valor a los procesos, integrando en todo momento la perspectiva del paciente. Y bueno, nada más, solo recordaros que los vídeos de las sesiones a partir de marzo están disponibles en el canal de YouTube del hospital y bueno, que seguiremos con este formato durante el año 2022 y anunciaremos próximamente pues, la fecha y el programa de la próxima sesión, que será seguramente a finales del mes de enero. Y nada, muchas gracias. Y si hay preguntas o comentarios, pues no sé si tenemos tiempo, pero bueno, los podemos comentar ahora. Molt bé. Moltes gràcies a Mael. Veig que la doctora Vallès aixeca la mà i té una pregunta. Així que si la vols fer. Jo només vull felicitar-vos per la iniciativa, pel curs, per la constància, pels continguts tan diversos, perquè crec que dona solidesa al projecte que esteu fent i m'agradaria animar-vos que l'any que ve hi
hi hagin més pacients, perquè crec que dos pacients són pocs, i arrel d'un comentari d'un taller que vam fer ahir amb pacients trasplantats, que també posem el foc en els acompanyants. És una de les coses que ens van demanar molt els pacients. Era un grup de pacients trasplantats joves i ens va dir molt, no només tingueu cura de nosaltres, penseu que nosaltres tenim un entorn, un acompanyant, una família, i potser penso que pot ser una idea que podeu recollir i aprofitar. Res més. Gràcies i felicitats de nou. Gràcies. Molt bé. No sé si algú més té algun comentari, dubte sobre les sessions que venen, sobre les sessions que hem fet. Jo crec que el resum de la Mael era molt, molt extensiu i s'ha pogut veure que realment que és una sensació que teníem tots, que hi ha hagut moltes disciplines diferents, no? Un abordatge fet des de moltes perspectives, molta gent amb diferents especialitats i com diu la doctora Vallès, segur que serà una bona idea incloure més pacients i més cuidadors informals, no? Sobretot en la gent que té malalties cròniques, que aquesta figura sempre hi és present en les sessions que vindran. Com ha dit la Mael, tenim totes les sessions penjades al canal del Clínic de YouTube. Acabo de posar el link al chat perquè a vegades sempre és més fàcil. Llavors, si aneu als vídeos de YouTube i buscant, si els veieu tots en graella, s'identifiquen bé perquè tenen la portadeta de la sessió clínica, però si no, buscant sessió clínica experiència de pacient, es poden veure superbé. Jo crec que val la pena revisar-los perquè hi ha molt contingut, molt bo. I sense més, doncs, podem passar a la presentació de la doctora Vallès, quan vulguis. M'hauríeu de deixar? No puc compartir, no se m'engega. Si quieres, Juan, ahora normalmente puedes. Ahora sí, perfecto. Primero, si puedo, os pasaré un vídeo a ver si lo puedo coger. Aquí os paso un vídeo para que lo veáis, dura un minuto y medio y luego ya comentamos lo que queráis. Perfecto. Doctora Vallès, no se sent, eh? Sí. Ah, perdó. No se sentia bé? No. Pues jo tenia l'altaveu a top. Doctora Vallès, si quieres, puedo compartir el vídeo. Sí. Es más fácil. ¿Pero tú lo tienes, el vídeo? Sí, lo tengo abierto. Ah, pues ponlo tú, perfecto. Vale. Vale, fantástico, gracias. Tall d'excel·lència, la innovació és estratègica. En nefrologia n'existeix una llarga tradició d'innovació tecnològica i farmacològica, però cal, també, posar l'accent en la prestació de serveis. Un servei de nefrologia que innova ho fa pensant des de la perspectiva de qui rep el servei. Recollir i entendre l'experiència del pacient aporta valor. A l'IGNO hem engegat un projecte de Learning by Doing que ens permet crear una cultura del treball centrat en l'experiència del pacient. Els equips professionals han de fer servir la cocreació amb totes les persones implicades com un element clau de treball. Els projectes que desenvolupem conjuntament, l'IGNO i l'Espai d'Intercanvi d'Experiències, potencien la innovació en la prestació de serveis amb un estil de lideratge participatiu. La incorporació de l'experiència de pacient requereix un canvi de mentalitat. Pacients i professionals s'impliquen en l'identificació de necessitats no cobertes i en disseny de serveis que donin resposta. Hem realitzat accions relacionades amb la informació i comunicació amb el pacient amb nous dispositius assistencials i potenciadors del benestar en diàlisi. Els pacients heu observat l'aposta de l'IGNO per la millora dels serveis. La cocreació ha permès millorar la qualitat, la comunicació, l'accessibilitat dels pacients i la satisfacció dels professionals. Ara, el repte més important del servei de nefrologia és l'avaluació sistemàtica de l'experiència del pacient. Per avaluar, calen eines. L'enquesta XPQ i l'utilització dels PREMS en aquest moment són imprescindibles. Apostem per desenvolupar una plataforma tecnològica per recollir sistemàticament PREMS i poder utilitzar les dades obtingudes com una eina de valor per a la millora de serveis, la recerca i la presa de decisions.
Bueno, com heu vist, és un vídeo d'un minut i mig, és el que ens demanaven per als Premis d'Innovació del Clínic. Pensàvem que innovar amb serveis era una innovació molt nova, molt moderna, molt del dia a dia, molt en benefici del pacient i alineada amb l'estratègia de l'hospital i amb l'estratègia del Pla de Salut. No hem tingut sort, malgrat que hem intentat no hem tingut sort, però sí que crec que hem après molt aquests quasi 2 anys que hem treballat. Crec que el vídeo també ens va ajudar a ordenar idees i prestar i innovar amb serveis. Per mi és un canvi cultural amb un nou paradigma que vol dir acostar professionals i pacients, que vol dir co-crear amb ells i que vol dir fer prototips, fer petites coses i anar fent suma i que tot suma. I bueno, seguirem treballant. Hem fet molts projectes, hem fet diferents tipologies de productes, des d'informació fins a nous models com l'Hotel Salut, fins a coses de benestar en diàlisi com la humorteràpia per transmetre missatges de salut. Hem intentat realment ser disruptius. Crec que hem de seguir treballant perquè crec que hem de seguir fent taca d'oli en aquest nou model i en aquest nou canvi cultural que estem fent a l'IGNU. I, bueno, i sessions com aquestes en què tots parlem del mateix crec que són importants i que ajuden. I no sé, per part meva res més. No sé si voleu comentar alguna cosa més o... Sí. No sé si el Joan connectat, que donar-li les gràcies perquè sense ell i el seu equip això no ho haguéssim pogut fer, segur, i ni a la velocitat que ho hem fet. Perquè crec que tot el que hem fet en 2 anys i amb el Covid pel mig és bastant impressionant. Així que, Joan, si estàs, que no et veig, gràcies. Sí, sí, sí que hi és, perquè ens ha compartit un article que va escriure per aquest mes de la innovació en la prestació de serveis, no? Que reflexiona sobre una feina feta des de la Clínica Mayo i que parla una mica d'això, del que vol dir la innovació, de quines dimensions pot tenir, i que a vegades el nom no fa la cosa i que, bueno, hi ha moltes dimensions d'innovació i que a vegades no tothom les té en compte. I també que el context també és important, no?, per entendre com és la innovació i com es produeix, si es produeix a petits passos o si es produeix amb grans revolucions. És una reflexió interessant que sí, que jo crec que val la pena també de llegir. Va molt a la línia del que comentaves ara. No sé si algú té algun... I tal. Mira, ja hi és? Ara no el veig. Bueno, no sé si algú vol afegir alguna cosa més. Ara. Tenim problemes amb el Joan. Hola. Ara. Espera, hola. Que no va bé això. Un segon, que no trobo la presentació. La veiem, Sí, nosaltres veiem la presentació. No és la bona. Ah, no és la bona. Ah, jo la tinc. Vols que posi la... Perquè no és... No la tens, Betty. Ah, anava a dir, la del premi no és un Word, no és un PowerPoint. No. Espera't, que em desconnecto i torno a connectar. Bueno. Aviam. Jo el que sí que crec és que tots junts hem de mirar com tenim una plataforma per mesurar PREMS a l'hospital. I crec que hauríem de tenir força i ara que veig a la Marta, que també estava l'altre dia al comitè de direcció i que hi havia tot el del mecenatge, quan explicaven el del mecenatge a mi se'm va ocórrer que potser tampoc ha de ser tan car una plataforma d'aquestes. Per tant, potser fer un petit grup per demanar una plataforma de PREMS a través de mecenatge i que l'hospital ens ho prioritzés com van dir, potser és una cosa que aquest grup pot treballar de cara a l'any que ve. No ho sé. Ho llenço, Joan, com a idea. Sí, segur, no? S'ha de veure... No me'n surto,
Mentre ho arregla, Joan, hi ha una pregunta per la doctora Vallès que ens fa l'Airi, que ens pregunta quins han sigut els majors reptes amb els que us heu trobat a implementar aquest canvi cultural. Mira, el primer de tot, de tot, de tot, com sempre, és el de comunicació. La primera dificultat va ser que tothom entengués el que estàvem explicant, el que volíem aconseguir. I això va ser tant des del projecte gran macro de dir que implantaríem la cultura d'experiència del pacient a l'institut, com projecte a projecte. I, per exemple, el projecte dels Pallapupes a Manso ha costat molt que arribés als professionals quin era l'objectiu que volíem aconseguir a través de la humorteràpia. I ho van entendre abans els pacients que els professionals. I fins que no els vam saber transmetre, vam haver d'aturar el projecte inclús 2 setmanes perquè tothom pogués dir la seva per reavaluar, per entendre i per explicar bé quin era l'objectiu. Per tant, crec que el principal problema és, com sempre, la comunicació. Després, l'altra cosa que ens ha funcionat molt bé i que no ha sigut el problema és que hem fet projectes petits amb lideratges molt clars i lideratges participatius. O sigui, aquell que tenia una idea i la volia portar a terme, li hem deixat desenvolupar aquella idea i ell era el líder i el referent d'aquell projecte. I això ens ha funcionat molt bé. Això ha sigut una cosa que jo crec que sí que és per copiar si un altre grup vol implantar-ho. I l'altre és, crec que també ha sigut molt important ser molt constants, molt. I aquí sí que l'ajuda del Joan, que ens ha anat perseguint i ens ha anat marcant reptes, ens ha ajudat a anar treballant de manera constant. I finalment dic que l'experiència del pacient, com tota la vida, també val diners. I per tant, també ens ha costat aconseguir pressupost per tots els projectes. Per tant, quan vols fer vídeos audiovisuals, quan vols fer fulletos, quan vols fer tallers, quan vols fer qualsevol cosa que vols fer, tot té un cost i aconseguir el pressupost per totes les iniciatives, per poder donar a tothom el seu projecte i que pogués tenir el seu lideratge, no et diré que ha sigut molt, molt, molt difícil, però sí que té la seva dificultat i s'ha de treballar i ha requerit un esforç. Veig que el Joan ja té la presentació. Sí, veieu la pantalla dels 10 manaments? Sí. Molt bé. Sí. Val. Aniré passant, eh? Jo no la veig bé, però suposo que vosaltres la veieu, oi? Posa 10 manaments, oi? Sí, sí, sí que la veiem. Sí, es veu. Bé. El que no es veu és el modo presentació, eh, Joan? Ah, doncs ara ho tinc en modo presentació. No, es veu el PowerPoint. La... Jo crec que es veu bé així. Sí, es veu bé, es veu bé. En modo presentació, no sé si ho veieu bé. Mm. Bueno, bàsicament estic d'acord amb la doctora Vallès, que aquí hi ha feina, ganes, però sobretot hi ha un tema molt important, que és que avaluar l'experiència del pacient costa diners. I, per tant, aquest tema jo ja sap que d'una manera reiterativa el manifesto. La meva presentació és molt senzilla i això dels aniversaris, quan passen, la cosa que emprenya més és que són inevitables. No? És a dir, el pas del temps és inevitable i, per tant, els aniversaris és una cosa que no pots canviar. I aquesta setmana passada va fer 7 anys que vam fer la primera sessió d'experiència del pacient. I això m'ha portat una mica a pensar una mica què m'ha après, no?, tot això. És a dir, està clar que abans del 2013 jo no parlava d'experiència al pacient, no sabia què era, i molt poca gent en parlava, hi ha molt pocs articles. I per mi aquest és un article revelador, que és una mica el començament de tota aquesta història. Perquè aquest article el que et ve a dir és que això de la satisfacció és una cosa subjectiva i que l'experiència del pacient és un tema una mica més complicat, no? Ràpidament ens vam posar les piles, vam organitzar aquesta primera sessió. Joan, amb colla d'amics i amines. Joan, Anna. Estàs passant les diapositives, oi? Sí. Que nosaltres ens hem quedat a la primera. Jo crec que si treus el mode de presentació i passes les diapositives manualment, així ho veurem. Ara ho veus, el segon, la veus? Sí, potser si amplies una mica baix, que ara estàs en un 64%, si amplies una mica ho veurem potser una mica millor. Però llavors queda, no es veu tot. Va, ara potser, no? Ara ho veieu millor? Ara millor, jo crec que ara es veu, sí. Doncs una mica l'article aquest que
que us deies una mica el que va canviar una mica l'enfoc. I ràpidament amb el Xavier Clèries, la Carme Guiteres de Vic, la Xisca Bonet d'aquí a l'hospital, la Mireia, la Gemma, la Marga, etc. Vam començar a parlar d'això i ràpidament, a través de l'Estat Espanyol Respiratori, vam fer una primera aproximació molt precoç a l'experiència pacient amb malalts amb oxigen a casa. De fet, tot això i el programa d'atenció a la cronicitat, el programa d'atenció a la cronicitat ens vam començar a preocupar de la informació de l'educació terapèutica. Vam fer el primer curs d'educació terapèutica, vam crear creant una comunitat de pràctiques sobre l'experiència del pacient que des del 2015 repetidament estem fent activitats. No? Però els canvis notables, els més notables, és el pla estratègic de l'hospital. Aquest és un canvi extraordinàriament important. Realment, el pla estratègic posa de manifest en el projecte transversal 1 que la participació és important de pacients i en el projecte transversal 2 ens diu que l'educació terapèutica és molt important. I, per tant, des del 2016 això pren molt de cos i molta consistència. Tant que arribem a crear el Living Lab el 2019 com una prova de l'interès de l'hospital per totes aquestes coses. Tot això ja ho heu vist més d'una vegada, però a mi em sembla que és important recalcar que el nostre model té unes bases conceptuals sòlides. No? Hi ha moltes bases conceptuals sòlides al voltant de la informació i de l'educació terapèutica. La informació és el punt de partida. L'educació és la manera de donar eines a pacients perquè gestionen la seva malaltia. I afegim l'experiència de pacients per identificar les necessitats no cobertes. Eduquem amb allò que necessiten els pacients. I la participació, el model deliberatiu, és la manera de gestionar la complexitat. Tot això que sembla tan teòric, ja hem fet coses a la pràctica. D'informació tenim la infoteca, d'educació tenim el curs d'educació terapèutica, d'experiència del pacient tenim el Living Lab i de participació tenim la comissió de participació d'usuaris i pacients de l'hospital des del 2017. Si tenim una certa trajectòria amb totes aquestes activitats. I tot això ens porta una mica a compartir aquesta reflexió amb aquest format litúrgic dels 10 manaments per dir què hem après, no? I tot això que ens ha ensenyat. Remenant llibres, quan a casa tens molts llibres, et trobes sorpreses molt agradables. No? Jo em vaig trobar amb aquest llibre, que és un llibre en italià, que el vaig comprar fa molts anys, per 4 o 5 euros, i hi ha una frase que a mi em va semblar absolutament demolidora. Eh? No podrem mai canviar la realitat si no la sabem llegir. I jo crec que això, aquest l'autor, el Luca Ferrieri, és un bibliotecari d'un poble petit al voltant de Milà i aquest llibre està ple, farcit, de frases lapidàries com aquesta. No? I, per tant, el missatge de tot el que hem après és dir de quina manera podem comprendre o podem llegir la realitat per poder canviar-la. Jo crec que el primer pas per poder-la canviar, el primer manament, seria l'atenció activa. No? Jo no sé si això d'atenció activa és un terme científic. Jo ho faig servir com una barreja d'escoltar i observar. L'escolta activa, l'observació crítica, és el punt de partida. I fer això, l'atenció activa no requereix tecnologia. De vegades, amb una cadira en tens prou, és fàcil d'aplicar. És transportant, no requereix que ho facis en un lloc determinat. És respectuosa, perquè al final parles amb persones. Es pot repetir moltes vegades. I la ubiquitat, la pots repetir a tot arreu, la pots repetir amb tothom i, per tant, no és un problema només d'hospital, primària, no sé, aquestes històries. El segon manament ja ho heu vist moltes vegades. Vull dir que a mi m'agrada veure vi a l'hora de dinar, però fora dels àpats, quan amb la meva dona i jo anem a un bar, demanem una cervesa i una aigua i la cervesa és per ella i l'aigua és per mi. No? Ens la porten sempre al revés, sistemàticament, a mi em porta la cervesa. Aquests dilemes que no són existencials, però són molt fàcils de solucionar. Senzillament, per qui és l'aigua? No? No fer suposicions, no suposar que el pacient s'estima més no sé què o que s'estima més una altra cosa. No? En aquest aspecte de la creació d'un marc conceptual, sobretot els metges tenim l'obsessió de la precisió. I la precisió és molt important. Si tu operes un aneurisma i secant d'aorta, la precisió jo crec que és molt important. I si tu fas l'estadística de complicacions de no sé què, suposo que també. Però quan parles d'experiència de pacient, veure-hi borrós és millor que no veure-hi gens. No? La foto abans dona més informació que la foto bé. No és perfecta, però dona molta més informació. Sabem que hi ha 8-10 persones que caminen, que es mouen, que és de dia,
Això molta més informació que la B. És suficient? No ho sé, però que dona més informació segur. No? I a més hem de buscar informació de tot el procés assistencial. Un cotxe sense rodes és inútil, encara que sigui molt bo. Tenim tendència a pensar en els procediments que fem. I aquest procediment l'he fet bé, ja hi ha, però al pacient li interessa tot el procés. Això és un canvi de mentalitat realment molt important. De la mateixa manera, que és molt important, és el cinquè manament, és que la talla única no funciona. No funciona mai. Això de la talla única, a banda de que pot ser arribar a ser injust, no? Perquè a algú li pots donar més del que necessita i a algú li pots donar menys del que necessita. No? Hem de mirar grups de pacients amb necessitats comunes. De vegades personalitzar és molt car, però de vegades no ho és tant. És a dir, a l'Hospital Clínic es deuen fer 70 dietes diferents. Fer-ne 71 segur que no complica el procés. Per tant, si un pacient vol menjar una cosa determinada, és a dir, acostar-nos una mica a les seves necessitats, potser no és car. En altres casos pot ser molt car i pot ser impossible. Doncs ho fem, no? No passa res. No? Però que aquesta idea de grups de pacients amb necessitats comunes ens pot ajudar molt. I tot això, fins al sisè manament, és tot el que pensàvem quasi abans de la pandèmia. No? I hem d'estar enfocats a l'acció. L'Àngela Coulter diu que no és ètic preguntar als pacients si no estem disposats a passar a l'acció. I d'això no estem absolutament convençuts. Si preguntem als pacients, hem de passar a l'acció. I passem a l'acció de moltes maneres. Hem fet coses tan senzilles com tallers sobre alimentació, amb hipertensió pulmonar, amb diàlisi peritoneal, amb insuficiència cardíaca. Amb la doctora Vallès a l'IGNU hem fet resultats, no? Hem parlat de tota salut, hi ha voluntaris que treballen, hem millorat la informació, hem millorat el suport clínic a través de psicòlegs i nutricionistes, hem fet videoconferències, però també hem fet curs per pacients amb endometriosi, per exemple, o hem ajuntat una colla de gent molt diversa per fer observació, consultes externes, identificar projectes de millora. Per tant, preguntar al pacient vol dir inexcusablement passar a l'acció. Jo el setè manament confesso que fa temps que em sembla raonable, però que no he sigut plenament conscient amb l'esforç que han fet els professionals sanitaris de primera línia durant la Covid. No podem millorar l'experiència del pacient si no, paral·lelament, millorem d'alguna manera l'experiència dels professionals. Podem millorar-ho de moltes maneres, per reconeixement, potenciar el treball en equip, amb les condicions de treball, salaris, etc. I això lliga amb tota una política general que de la triple aim, és a dir, la qualitat es definia per l'experiència del pacient, la reducció de costos i la millora de la salut de la població, s'hi afegeix una quarta pota, que és el benestar dels professionals. Per tant, quan parlem d'experiència del pacient, hem de parlar de cuidador, n'estic absolutament d'acord, però també hem d'incorporar l'experiència del professional. L'esforç inicial que moltes vegades representa la millora de l'experiència del pacient s'ha de traduir inexcusablement en una millora de les condicions de treball dels professionals. Si no, no té sentit, no té cap sentit. En aquest context, això del divertimento molt copiat del doctor Rodés. El doctor Joan Rodés deia que fer treballs i no publicar-los és un divertimento. La feina s'ha de concretar, no? I en el cas de l'experiència del pacient, la concreció és avaluar-la adequadament. Tenim aquí els PREMS, que ja n'hem parlat abans, ja ho heu comentat, però hi ha moltes maneres d'avaluar i de comparar-nos. No? Aquí hi ha una infografia molt senzilla per veure com es pot avaluar l'experiència de pacients i comparar si hi ha algun canvi o no. Potser no és vàlid comparar un hospital amb un altre, perquè les situacions són molt diferents, però nosaltres mateixos sí que ens podem comparar. I, per tant, podem veure quina tendència té, com estem i cap on anem. I el novè manament, a mi cada vegada, aquest cada vegada m'interessa més. Aquest concepte del rigor el vaig aprendre d'una conversa, d'una frase del Tortell Poltrona, que deia, el quid de la qüestió no és ser seriós, el quid de la qüestió és ser rigorós, no? I aquest concepte de rigor, de mirar, pensar en els detalls, incloure tothom que ha de participar en aquell projecte, pensar que aquell projecte ha de tenir algunes conseqüències, modestament, els que puguem. Crec que aquest concepte de rigor és molt important.
I en aquest concepte de rigor hi ha un element clau, que són els detalls. Els detalls de vegades fan la diferència. L'objectiu no és ser el millor. O sigui, això és la corba de decisió de l'hemoglobina. Jo soc neumòleg i aquesta corba m'interessa molt. I l'objectiu és estar per sobre de la línia vermella. L'objectiu és ser prou bo. Estar a la posició A o a la posició B és relatiu. La B té una mica més de risc perquè està a punt del pendent i pot caure, però hem de ser prou bons. El problema no és ser com tothom. Ser com tothom és instal·lar-se en la mediocritat. L'objectiu és dir, som prou bons. Prou bo vol dir, amb els recursos que tinc, faig amb el que puc. Tot allò que puc és suficient per atendre d'una manera digna i adequada els pacients. Crec que aquest és l'element clau. No? I aquí el problema no és ser el primer. El primer és un terme sempre circumstancial, perquè hi ha molt poca gent que sigui el primer tota la vida. I, per tant, de vegades ets el segon, ets el tercer. Mentre estiguis per sobre d'aquesta línia vermella, jo crec que és suficient. I això només, per mi, només s'aconsegueix amb rigor, amb això, amb els detalls, amb estar contínuament pensant en quines conseqüències té allò que fas. I l'últim manament és dir que això no s'acaba mai. I tot això que fem no s'acaba mai perquè estem parlant de problemes enrelaçats. Els problemes enrelaçats són aquests que no tenen una solució única, en el que hi ha molts actors, que quan es resol una cosa llavors te'n surt una altra. I per abordar això jo crec que és fonamental que hi hagi paciència i perseverança. I que això no és un interruptor. I tot aquest tema l'experiència del pacient no és obrir l'interruptor i dir ara ja ho fem i després no ho fem. No va d'aquí, És una cosa que és molt evolutiva, que és molt de canvi. I per això aquesta idea de paciència i perseverança és extraordinàriament important. Els petits resultats potser tenen molt poc impacte en la vida quotidiana, però contribueixen en aquest impacte final i en aquest impacte global que nosaltres aspirem. Jo, per resumir, jo no tinc cap resposta a tot el que he dit. Segur que tots vosaltres podeu dir que són tonteries. Però jo, com el Joan Margarit, penso que, encara que no hi hagi cap resposta digna de confiança, crec que haver-hi pensat té sentit. Té sentit pensar en aquestes coses, no des d'un punt de vista dogmàtic, per dir que això és el principi rector i és el que toca, sinó com a autocrítica, com a reflexió, com a exploració, com a inclusió d'idees de persones diferents. No? I, per tant, jo crec que té sentit haver-hi pensat. Jo he donat les gràcies a molta gent i tot això no és un projecte únic i aquí hi ha una llista enorme i poso punts suspensius perquè segur que m'he deixat gent i que demano excuses, però jo voldria donar mil gràcies a l'Anna, a l'Aranza, a l'Eva, a la Marta, al Raimon, al Joan, a l'Anne-Sophie, a la Mael, perquè totes aquestes construccions generalment són projectes col·lectius que no es poden entendre mai des d'una perspectiva individual. Per tant, més de mil gràcies i moltes més. Jo, per acabar, desitjar-vos un bon Nadal. No us oblideu de la prevenció. Hi ha moltes normes i hi ha moltes coses que s'han de complir. I que si opteu per un ingrés domiciliari, que jo crec que és una bona opció en aquests temps, llegir bons llibres no és cap factor de risc. No? I jo comparteixo amb vosaltres tres llibres que he llegit i que m'han agradat molt i que en aquest ingrés d'aquestes festes, que jo recomanaria que us ingresséssiu, que féssiu un ingrés domiciliari, doncs bon Nadal. Jo espero que l'any 22 sigui trepidant, sigui feliç i solidari. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Joan, per la presentació, per les paraules amables del tros que em toca. I ara podem passar a respondre preguntes i fer comentaris sobre la presentació del Joan. Crec que la Marta Barón ha aixecat la mà. Sí, jo no, primer, donar les gràcies sobretot al resum que ha fet la Leo, no? I també el que explica la doctora Vallès, no? La garantia de presentar-se amb uns preus d'innovació, amb una cosa tan innovadora, però que encara està una mica lluny, no? I que costa, però que hem de seguir treballant, no? I felicitar-vos també a tot l'equip de l'IGNO, perquè nosaltres també estem treballant tot un pilot que presentarem la setmana que ve de manera de gestionar
de les reclamacions i els agraïments diferent i segur que també serà un camí arduo i complicat perquè també i sempre estan allà, no? La gent de l'IGNU sempre estan disposats a fer de pilots i amb ganes i amb il·lusió i això s'agraeix molt. Jo, Joan, totalment d'acord amb els teus 10 manaments, o sigui, crec que els professionals de la salut i en general, no? Quan parlem d'experiència pacient, pensem que nosaltres sabem tot el que pensa el pacient, no? I creiem que ens podem posar amb la seva pell, però és veritat, no? El que dius tu, la perfecció no existeix, no podem deixar res per suposat. La seva visió és molt diferent a la visió del professional sanitari, perquè nosaltres tenim primer un accés al sistema de salut molt diferent i, a més, tenim una visió esbiaixada perquè la nostra vivència quan entrem a dintre del sistema bueno, també pot ser com a pacient, però probablement sigui molt diferent, no? Amb una persona que no estigui dintre. I crec que és el gran camí que hem d'intentar que cali, no? A dintre del nostre hospital i del sistema sanitari en general, no? Amb el segle XXI jo crec que no podem fer les coses sense els pacients i sense sentir la seva veu i sense preguntar-los i sense incorporar-los a la presa de decisions. És un camí complicat, però jo penso que aquí hi ha un grup que està molt engrescat, que tenim ganes i que al final hem de ser motors, no? D'aquest canvi que s'ha de fer tan important. A mi em sap supergreu perquè en un minut tinc una altra reunió, que a més tinc que presentar una cosa i us tindré que deixar, però bueno, felicitar-vos. I com diu el Joan, esperem que el 22 sigui trepidant i puguem fer moltes més coses, segur que sí. Gràcies, Marta. Moltes gràcies. No sé si algú vol afegir alguna cosa, té alguna pregunta, vol fer algun comentari. Bueno, jo crec que ha estat un any molt interessant, que la perspectiva d'aquesta... Ah, espera, hi ha una pregunta. Ah, no, algú diu que s'ha desconnectat. Val. Doncs això, crec que ha estat un any molt interessant, que hem pogut veure moltes opinions, moltes perspectives. L'exercici aquest d'obrir aquest tipus de sessions a tothom qui vulgui, crec que és molt interessant, també ens permet fer una mica de xarxa. I tant de bo puguem anar ampliant la difusió que en puguem fer i la participació que tenim ara el 2022, que esperem que sigui també trepidant en aquest sentit. No? I, bueno, res més, queda un minut per les 4, som molt puntuals, també és una medalla que podem ficar. I res més, bones festes i esperem que l'any que ve puguem a veure'ns un altre cop i seguir veient-nos regularment per compartir experiències i coneixements. Moltes gràcies. Adéu. Bones festes. Bon Nadal a tothom. Bones festes. Adéu.